encabezar la sección infantil de esta comisión. Una comisión muy participativa. En todo lo que organice, siempre están ahí, con ese premio. Falta actividad. Sí, señor. Les components de la comissió de Duc de Gaeta, Pobla de Farnals, van encapçalant esta secció femenina infantil per acompanyar a la seva falla major infantil, a Victòria Vínguez de l'Olmo. I ja la tenim així. Ja la tenim aquí entrant en la plaça de la Mare de Déu, intentant contindre les llàgrimes. No, Patricia, deixa-les que isquen, perquè la Mare de Déu segur que també està derramant una llagrimeta de vores en tota aquesta emoció. Fallera major de Monte de Pietat, Patricia León Ballesteros. Els xiquets de la comissió de Duc de Gaeta, Pobla de Farnals, que han fet un llarg camí per a descobrir el moment tan emocionant que és estar als peus de la nostra Mareta, de la Mare de Déu dels Desemparats. I Mare de Déu, estigues molt atenta perquè ara vora de 1.000 persones van a passar per davant de tu. Vora de 1.000 persones van a portar-te les seues flors i el seu cor i el seu carinyo. La falla València Teodoro Llorente, coneguda com el Cano. Així estan vora 1.000 fallers que te porten el seu carinyo. Victòria Vínguez de l'Olmo, fallera major infantil de la comissió de Duc de Gaeta, Pobla de Farnals. Continúen passant els components de la comissió major de la falla Duc de Gaeta, Pobla de Farnals, que s'afegeixen a la meravellosa ofrena a la seva Mare de Déu, oferint aquests rams de flors rosa que representen tota la seva devoció i el seu amor.
Joventut. Y ya tenés así el turno en Verónica. Y se instante que no lo olvidarás. El momento en que eres la máxima representante de la comisión de Dulce Gaeta, Pueblo de Farnals, y pensa la teva mare per a demanar-li tot allò que vols. Verónica Sánchez y Miravilles, fallera major de la comisión Dulce Gaeta, Pueblo de Farnals. ¡Pablo! ¡Pablo! La fallera major infantil de Albereda de Avinguda de França, la xiqueta Clàudia Fernández i Collado. Clàudia Fernández i Collado, fallera major infantil de Albereda Avinguda de França. I ara jo crec que està agarrant així el testic el fill, saps? Que es comença ja i no para. I la seva fallera major infantil, com està, Mónica? Estàs contenta, 50 anys dels infantils, en tu que de la neta. Bueno, és més especial per a tu com a fallera major infantil. Què t'ha dit el president? Que este any va ser, vamos, la repera, ¿no? Com aquí que diu. I mira, el Marcos Chicotet, que tenim el gran en un costat, i el vine, acostes així, vine, perquè si no, ahí no obliguen, si no te voran a casa, i després ens dirà, president infantil. Quantes vegades has sigut president infantil? Tu portes la mateixa trajectòria que ton pare, no? A veure si tens que superar ton pare, a veure quants anys fa ton pare i després el que fas tu, Tu ja portes més recorregut que ell. Bueno, ara disfrutar 50 anys d'història, content com a president infantil. És molt bonico, Bueno, pues moltíssimes gràcies, gràcies a la falla Dulce Gaeta, gràcies Marcos Soriano, 24 anys de president, 2 anys que porta el fill, 2 grans falleres majors, 50 anys de la falla infantil, i com no, treball, esforç, il·lusió, és una gran La falla Valencia, Fernando Llorente.